Hola, anem a repassar una partida que vas jugar i que em sembla interessant compartir. Hem arribat a la sortida de dama, contesto també de dama, em planteja el canvi de dama, contesto lo normal, hasta aquí, esta potser no era la millor, però s'enroca, minxo, aquí li guanyo un peó, i ara milloro les peces, canvio peces, i aquí m'equivoco, perquè ara perdo la qualitat. Bueno, pues un fallo. Intento tallar la columna i no canvia peces. Tinc que aprofitar el 3 contra 2 del flanc de dama, és l'únic que me pot donar algo d'avantatge, i sobretot controlar la columna, que ara si parto el cavall encara tinc el control de la columna, que és el més important de tota la partida tal com està plantejat. Ara ell m'avança debilitant-se aquest peó i torno a tancar la columna controlant-lo amb el cavall. Aquí torno perquè si em vol retornar la qualitat, l'avantatge que té el cavall per el peó, podríem igualar, però clar, ell no està disposat a retornar la qualitat així. Ell mou el cavall i sembla que em retorna este peó. Jo me'l minjo, però ara ve que m'està tocant aquest cavall. I aquí se planteja un problema. Si aparto el cavall, vindria la jugada de cavall per peó, tocant la dama i tocant el peó. Si minja en jaque i guanyaria 2 peons limpios, i amb l'avantatge de la qualitat ja estaria totalment perdut. Aleshores, aquesta jugada es veu totalment perdedora perquè tenia el sacrifici aquest, no, sacrifici ja ni sacrifici, que guanyava 2 peons nets, i llavors decideixo aprofitar l'avantatge que tinc aquí del 3 contra 2 i aquest peó avançat. I plantejo un C3. C3 porta molts de problemes perquè si minjo, toco la dama, toco la torre, les 2 torres, i podria recuperar. O sigui, ell no pot menjar, però sí que pot menjar el cavall. Me'l deixo a propòsit perquè hi ha una combinació molt interessant i és la que volia compartir de la partida. Aquest peó amb la màquina es podria menjar, però n'hi ha que jugar molt fi. El rival va estar 4 minuts pensant i finalment es va decidir menjar el cavall que li havia regalat. Però aquest cavall està enverinat. Per què? Per aquesta continuació. Dama per dama. He que recuperar la dama, evidentment. Minjo. Aquí fa aquesta jugada que potser no siga la millor. Esperant que jo portés la torre a 8ena fila, que és el que jo faig, però hi comptaven tapar-se amb la torre, minja, i ara ell té torre de límpia d'avantatge. Sembla que ho té quasi salvat perquè encara aquesta podria menjar i aquí pot ser taules, bueno. Però ara l'assumpte es complica per a ell perquè aquesta avantatge encara la podem augmentar. Jaque no pot menjar, però res entra en mate. Té que moure el rei. Tanco per poder coronar i intenta fer un escac aquí per distraure. Amenaço el cavall, retorna, trac dama i ara intenta fer un mat. Clar, aquí aquesta amenaça de mat és
letal no puc sortir en el rei, doncs la millor solució és recular. Vale, torno a fer-ho. Ja quan estava aquí, jaque, segona, aquí estàvem. M'aparto. Ell fa jaque, m'aparto. I clar, no té moltes jugades útils. Ara, simplement toco la torre i el cavall. Salva la torre i aquí n'hi havia mat. Jo vaig decidir menjar i el rival va abandonar. Però la millor jugada, quina era? Doncs no menjar el cavall. La millor jugada era moure el cavall aquí, amenaçant la torre, amenaçant mat, i si ve aquí, la torre, que és l'única que salvaria el mat, simplement anar jaque, mate. N'hi havia mat entre ells. Bueno, espero que us hagi agradat.